Fa set mesos que el govern del PP ha decidit que els diputats no podem controlar el que està passant a la ràdio i televisió, que no han de donar-nos cap explicació de què estan fent amb els treballadors, ni cap explicació de què han fet en els 1.200 milions d'euros. Malauradament anem sabent coses. Anem sabent, per exemple, l'última, que varen decidir pagar-li 10.000 euros en sou, més 10.000 euros en despeses a un personatge que ningú coneix perquè fes la feina que qualsevol dels treballadors que han acomiadat i que avui estan així defensant el seu lloc de treball podien haver fet sense cap problema. Però ahí estem. Tenim en compte que ja sabem tot el que va passar en el viatge del Papa, que ja sabem tot el que va passar en la trama Triskel, en la que es pagaven 700.000 euros per reportatges que en valen 3.000. Tot el que sabem de tants i tants diners que s'han saquejat de la televisió i que ara pensen i pretenen que els únics que tinguen que pagar el preu d'això són just els que no tenen cap responsabilitat, els que senzillament anaven a treballar i a fer la seva feina, els treballadors de la televisió. I també una cosa molt important, la societat valenciana que s'ha quedat sense un instrument fonamental, que era la seva televisió pública.